Envellir en moviment. La mobilitat de la gent gran presenta en ocasions dificultats importants. Ja siguin vianants, passatgers de transport públic o conductors, els entorns urbans són sovint escenaris hostils per a ells. Quan vaig fer 80 anys, vaig decidir estar-me de romanços i anar xino-xano a tot arreu. A poc i bona lletra. Vaig aquí a la vora. Tot i així és una aventura. Ja hi som. Vorera alta a la vista. Peu ben ferm a terra. Som-hi. Creuaré per aquí, que aniré més ràpid. Total, si vaig fins al pas de vianants, hauré fet l'esforç i a sobre ningú no s'atura per deixar passar un iaio. Un altre contratemps. Les curses d'obstacles. Per fi ja hi soc. A veure què explica avui l'Oriol. Els mosaics i les lloses estan unes aixecades, altres baixes, altres pujades, i em tropeço cada 2 per 3. Tinc que estar vigilant no caure. Te'n pot tropeçar. De vegades una rajola surt més que l'altra i això pot fer ensopegar, oi? A veure, mira, aquí em tropeçaré. On hi ha 4 o 5 carrils, va justet. Has de creuar de pressa. Que no arribes mai a temps. Sempre s'acaba a la meitat. I jo no passo fins que el cotxe no s'ha parat, perquè hi ha vegades que no para el cotxe, Avui tinc visita al metge. Agafaré el tren i després l'autobús. A veure com anirà. Ànim, que si no, quan hagi arribat a dalt, ja haurà marxat el tren. Les meves cames ja no són les que eren. I ara què? Vaig a preguntar-ho. Quins equilibris. A veure si algú em deixa seure. El metge és aquí mateix. Encara bo que hi puc anar sola. No va malament el transport públic, Home, doncs bastant malament. Primer, els autobusos no paren on tenen que parar. Sí, sobretot quan l'autobús no para a la mateixa vorera, al costat mateix de la vorera, m'acosta molt, baixo de costat. Fan unes frenades que no són normals, ni unes sotregades que tampoc. I mentre picava el bitllet, aquell tio va engegar com un boig. Generalment autobusos no agafo, perquè no m'agrada anar dreta. Bueno, al metro, allà on no hi ha ascensors, doncs s'haurien de posar. Faig uns canvis d'autobusos a tope. M'agraden els diumenges. Avui vaig a dinar a casa la meva filla i veig la meva neta. Concentra't, Lluís. Aquests senyals tan confusos no deixen temps per reaccionar.
Sort que avui no plou. Si no, ho hauria de deixar per a un altre dia. Lluís, cada dia ets més prudent. «20 minuts clavats. Menjarem la paella al punt just». Sí, encara porto el cotxe jo. No agafo les velocitats dels fitipaldis. Al meu pas porto prudència i vaig bé. I em vaig equivocar de cartell i vaig sortir a Viladecans. Bé, és igual, vaig fer la rotonda i me'n vaig anar. Sí, jo condueixo, però per aquí a Barcelona m'atabala les motos em posen negre, perquè em surten de tot arreu. Per la nit no, per la nit jo procuro no conduir, vamos. Estic avorrit el cotxe. L'he utilitzat, però ja fa 4 o 5 anys que el vaig deixar. Cada vegada hi ha més gent gran que és i serà més activa. Cal que tots ens adaptem a aquest escenari on la gent gran es mou amunt i avall en tota mena de transports. Per començar a millorar el futur, hem d'arreglar el present.